amb un amic de l'associació Ante Tot. És un escriptor que és de Xestalgar i que la veritat és que tots els anys abusem d'ell per la confiança que tenim i sempre li fem vindre a aquest homenatge perquè és un plaer comptar en ell. Alfons Cervera. Des de fa 7 anys venim ací tots els dies 3 de cada mes, sense faltar-ne cap. 7 anys són molt de temps, sobretot quan són 7 anys d'exigir justícia i de comprovar com els que haurien de complir amb aquesta justícia el que fan és convertir-se un dia sí i l'altre també en uns autèntics delinqüents. I lo de delinqüents no m'ho invente, tots ho sabem. El president de la Generalitat, Alberto Fabra, es manté sord a les nostres exigències de justícia amb els morts i ferits en l'accident del metro. Un accident que va acabar, com tots sabeu, amb les vides de 43 persones i va deixar malferides altres 47. El president Fabra va heretar del seu antecessor, Francisco Camps, la sordera i sobretot el cinisme que el converteixen en un còmplice més, si no el més important, amb els motius de l'accident. No ens cansarem de dir-ho en veu alta. Gent com Alberto Fabra, Juan Cotino i tants altres de la seva obscena condició només fan que embrutar amb els seus comportaments el paisatge de la política. Són gent que només està en política per a trencar els senyals d'identitat de la bona democràcia. Són gent que ens sobra als demòcrates perquè amb ells la democràcia és una ruïna que ens ompli no de perplexitat, sinó de fàstic. Avui exigim justícia amb les víctimes de l'accident del metro, però també per a la sanitat i l'ensenyament públics, per a tot el calendari de serveis públics que passa a formar part inexorablement dels negocis privats en mans dels amics del PP. Tant de bo se n'anaren pronte, tant de bo se n'anaren ja mateix, tant de bo, si abans no, se n'anaren en les pròximes eleccions de 2015 o abans del 2015. Tant de bo se n'anaren i ens deixaren tranquils d'una punyetera vegada. I parlant de les eleccions, m'agradaria dir-vos una cosa. Durant tots estos anys he vist com mai no han faltat a esta cita, quan érem aquest centenar de persones que deia Anna, els partits d'esquerres. Han estat així sempre, en segon pla, sense protagonismes de cap classe. Però ara, jo els dic que han de ser els grans protagonistes i no ocupar un segon pla. Si en les pròximes eleccions
governeu els partits d'esquerres. El vostre primer acord ha de ser obrir una comissió d'investigació que d'una vegada per sempre iniciï el camí de la justícia a les víctimes del metro. El primer acord, dic, abans que no cap altre, que recordeu esta plaça abarrotada, que no oblideu que portem 7 anys exigint una justícia que ha estat negada cínicament pels governs del PP. Tant de bo primer que guanyeu les eleccions i tant de bo després que compliu les vostres promeses de justícia i reparació que sempre haveu defensat i exigit als governants del PP. És el vostre deure, amb el record més noble que es mereixen les víctimes i els familiars. Unes víctimes i uns familiars que ara fa 7 anys començaren a formar part de la nostra més estimada memòria col·lectiva. Si és així, podeu estar ben segurs que així estarem també, eixe dia i els que calguen, per aplaudir la vostra decisió. Ara, si no és així, ja s'ho fareu, perquè tornarem a estar ací a dir-vos què passa. Quin gust veure esta plaça tan plena de gent, mirem, i no bastem prou, una mirada. Quin gust veure com el testimoni admirable de l'Associació de Víctimes ha donat els seus fruits. De ser un centenar de persones cada dia 3 de tots els mesos, hem passat a ser-ne 5.000 o més de 5.000. Alguns mitjans de comunicació sempre han estat donant suport a esta convocatòria. Altres l'han publicitada fa uns mesos i tot ha anat fent camí, com la gent del teatre, que amb aquells 0 responsables va fer història en la història de les reivindicacions de justícia que exigim per a les víctimes. Però jo vull remarcar així que el motiu principal de que ara omplim la plaça és per damunt de cap altre la paciència, el sentit de la justícia i de la dignitat, la cabuderia d'un grup d'homes i dones, de xiquets i de xiquetes, que estan sempre darrere de la pancarta que avui no heu vist, però que sempre ha estat allà, sempre han estat allí, darrere de la pancarta durant 7 anys. El més normal és que s'hagueren cansat als 6 mesos i tot haguera arribat tard, massa tard. Per la memòria dels seus amics i familiars, el bon record que els devien els ha fet estar així tot este temps. Gràcies per això, amics i amigues de l'associació. Gràcies per espentar-nos als demés a la generositat, per no deixar que se'ns mengi la merda de la insolidaritat, per ensenyar-nos amb la vostra presència, amb el vostre exemple, que tots junts som capaços de molt més que si vos deixem a soles. Gràcies. Gràcies per tot això. Moltes gràcies. I tant de bo, dic als membres de l'associació, tant de bo, si heu aguantat 7 anys, no es canseu mai. I tant de bo, també, que nosaltres, tota aquesta plaça abarrotada, tant de bo que nosaltres tampoc no ens cansem mai. Gràcies.